i el que estan plantejant la gent que vol l'autodeterminació, el dret a decidir, en el fons el que volen és organitzar un referèndum sobre la independència. I quina resposta fem nosaltres davant d'això? Doncs escolteu, els referèndums sobre la independència s'han de poder fer. I de fet, en les democràcies avançades se'n poden fer. Com? Per la via de l'acord. És el cas que hem vist al Quebec, que ja ho ha fet 2 vegades, i el cas que probablement veurem el 2014 a Escòcia. Com ho ha fet? Home, per acord entre, en el cas del Quebec, és una província, i la Federació Canadenca, en el cas d'Escòcia, entre el govern d'Escòcia i el govern del Regne Unit. Quines són les regles? Allà són bastant senzilles. La pregunta ha de ser clara, per tant, no ha de portar equívocs. 2, el quòrum ha de ser determinat, és a dir, no és igual que votin pocs que votin molts, i el resultat favorable o contrari també ha de tenir una diferència clara. Després no hem definit exactament què vol dir això, però sí que queda entès que la pregunta ha de ser: vol vostè separar-se per ser un estat independent? Que el quòrum com a mínim ha d'haver votat més de la meitat més 1 i que el resultat com a mínim més de la meitat més 1 han d'haver votat que sí.